El cicle formatiu de grau superior de promoció i igualtat de gènere prepara i competencia professionals capaços d'informar sota una perspectiva de gènere, d'assessorar i acompanyar processos i de sensibilitzar i dinamitzar també processos de canvi. Tot des d'una perspectiva feminista, sustentada en bases teòriques i pràctiques per la intervenció com a agent social. Aquest professional pot treballar en espais com centres de serveis socials, pot també treballar amb un punt lila dirigit a joves, amb espais de documentació a la dona, en espais de formació per l'educació sexual. Hi ha un gran àmbit i ventall de possibilitats.